Hola, petits amics! Avui us explicaré un conte màgic sobre un titella molt especial. Sabeu qui és? És el Pinotxo. Un dia, en un petit taller ple de fusta i eines, vivia un fuster molt amable anomenat Geppetto. Estava una mica solitari i va tenir una idea meravellosa. Quina creieu que va ser? Doncs sí, va decidir crear un titella de fusta. I mentre el tallava amb molta cura, el va anomenar Pinotxo. Quin nom més bonic, oi? Però la màgia va succeir. Una fada blava, brillant i radiant, va aparèixer i va donar vida al petit Pinotxo. Quina sorpresa! El titella va començar a moure's i a parlar. Geppetto estava emocionadíssim. Però la fada blava li va dir a Pinotxo que, si volia ser un nen de veritat, havia de ser bo, sincer i obedient. Però la vida no és tan senzilla, oi? Pinotxo era molt curiós i una mica entremaliat. Li encantaven les aventures. Voleu saber què va fer primer? En lloc d'anar a l'escola, com li havia dit Geppetto, Pinotxo es va distreure amb un teatre de titelles. Allà va conèixer el malvat Stromboli i els seus titelles. Pobre Pinotxo! Va acabar tancat en una gàbia. Ai, quin problema! Què creieu que va fer la fada blava per ajudar-lo? La fada blava va aparèixer i li va preguntar per què no era a l'escola. Pinotxo, amb por, va dir una mentida. I sabeu què va passar? El seu nas va començar a créixer i créixer. Era molt llarg i divertit. La fada li va explicar que les mentides fan créixer el nas. Quina lliçó, oi? Després de prometre ser bo, la fada el va alliberar. Però les aventures de Pinotxo no havien acabat. Es va trobar amb un gat i una guineu molt astuts, que el van enganyar. Quins personatges més trapelles! Li van dir que si plantava monedes, creixerien arbres de diners. Creieu que era veritat? Clar que no era veritat. Pinotxo va tornar a aprendre una lliçó. Mentrestant, el pobre Geppetto, preocupat pel seu fill, havia sortit a buscar-lo pel mar i se l'havia empassat una balena gegant. Oh no! Quina por! Pinotxo, en sentir la notícia, va decidir anar a rescatar-lo. Dins la panxa de la balena, Pinotxo va trobar Geppetto. Quina alegria! Amb una idea molt intel·ligent, van aconseguir sortir. Finalment, Pinotxo havia demostrat ser valent, sincer i havia après a estimar. I sabeu què va passar? La fada blava el va transformar en un nen de veritat. Visca! Quina història tan bonica!